este poble necessitava algú en força, en ganes, un grup de persones que estigués molt il·lusionat en el seu poble, com som tota la llista del Partit Popular, i jo espero que no defraudem a la gent. Per tant, dir-vos que ens sentim molt satisfets, som molt conscients de la situació que hi ha, sabem que és molt difícil el treball que se té que realitzar, perquè les circumstàncies econòmiques no les han de tornar a recordar, les han d'intentar superar i deixar-les aparcades, com fer moltes coses, que és aparcar molts de temes que han passat en aquest municipi i tirar cap avant, i tirar tots cap avant. Molt bé, doncs d'acord, ho tenim tallat. Molt bé, gràcies.